Hola, molt bona tarda. Recuperar el paper reivindicatiu del moviment veïnal català és el principal objectiu del full de ruta sorgit en la darrera assemblea anual de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya. Una trobada que s'ha celebrat aquest dissabte a Terrassa. Els expliquem en uns moments, abans el sumari. Dissabte, Terrassa estava coberta de neu i registrava baixes temperatures. Les previsions meteorològiques s'han complert, però el temporal no ha causat incidències importants a la ciutat. El Terrassa ha perdut per 1-2 contra el Manlleu, desaprofitant l'oportunitat que tenia per apropar-se als llocs de play-off d'ascens. La derrota deixa el conjunt de Miqui Carrillo a 9 punts de la promoció. Aquest cap de setmana s'han organitzat diversos actes per celebrar el Dia d'Andalusia. Destaquen una ofrena floral, un recital de música flamenca a l'auditori i una missa rociera a la catedral. El moviment veïnal català vol recuperar un paper destacat en les reivindicacions socials actuals. Així ha quedat palès en la 28a Assemblea Anual de la CONFAC, que ha reunit 10 federacions de tot Catalunya. Les associacions de veïns han elaborat un pla de treball amb la principal intenció de lluitar contra les retallades a l'estat del benestar. El moviment veïnal català ha de recuperar el paper reivindicatiu i generador d'alternatives. És la conclusió que es pot extreure de l'Assemblea Anual de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, CONFAC, que s'ha celebrat a Terrassa amb la participació d'un centenar de persones, representants de 33 associacions i 10 federacions catalanes. En l'Assemblea General número 28 de la CONFAC s'ha aprovat el Pla de Treball 2013, el full de ruta del moviment veïnal català. Aquest document estableix diferents eixos de treball. Els dos primers punts assenyalen l'oposició a la mutilació de l'estat del benestar i defensen la sanitat i l'educació públiques. Vivimos momentos en los que la unión, la colaboración es indispensable para que entre todos aquellos que creemos que se necesita un golpe de esfuerzo y de trabajo para afrontar esta difícil situación, lo podamos hacer. Hay, afortunadamente, muchas organizaciones que lo están haciendo. Y por eso nuestra intención de hoy es fortalecer la unión, la colaboración y el plan de trabajo. En matèria d'habitatge, els veïns animen a continuar amb el procés iniciat amb la ILP per la dació en pagament i la promoció del lloguer social. El pla de treball també inclou passar-se a la banca ètica, col·laborar amb cooperatives, adoptar les energies renovables i organitzar jornades de sensibilització per promoure noves eines de participació i de control de l'acció política. L'obertura de la jornada ha comptat amb les intervencions de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i dels presidents de la CONFAC, Jordi Giró, i de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Emiliano Martínez, entre altres. Com ja anunciaven les previsions meteorològiques, la matinada de divendres a dissabte va nevar a Terrassa. La ciutat es va despertar enfarinada, però amb els principals carrers nets, gràcies als nous equips adquirits per l'Ajuntament. Al llarg d'avui podria tornar a nevar i hi ha un avís per fort fred activat des d'aquesta matinada i fins dimecres al migdia. Terrassa coberta de neu i baixes temperatures. Així es va llevar la ciutat dissabte amb un mantell blanc que transformava el paisatge quotidià en postals hivernals. Les previsions meteorològiques es van complir i el temporal ens ha afectat, però sense causar incidències importants. Des de principis de febrer, l'Ajuntament compta amb equips propis per fer front a nevades i glaçades. Així, si fins ara s'havien de llogar, ara es disposa d'un camió i un tractor equipats amb pales llevaneus i escampadors de sal. Això ha permès començar la neteja de les principals vies molt aviat, cap a les 4 de la matinada. Els vehicles han passat pels carrers més importants i per les carreteres d'entrada i sortida de la ciutat. També s'ha actuat en els accessos a les urbanitzacions que envolten el nucli urbà. La policia municipal i voluntaris forestals han obert diversos contenidors de sal distribuïts per diferents punts de la ciutat per alliberar de neu vies i camins. Per garantir la mobilitat a peu, s'ha netejat els accessos als mercats de la Independència i del Triomf.
A mesura que ha avançat el dia, gran part de la neu s'ha fos i les previsions descartaven noves precipitacions. El consistori, però, ha mantingut activat en fase d'alerta el Pla Municipal d'Actuació en cas de nevades durant unes hores. L'últim episodi de neu a Terrassa es va registrar el 2 de febrer de l'any passat. Al igual que les associacions de veïns, lluitar contra les retallades en sanitat i ensenyament és també una de les prioritats d'Iniciativa per Catalunya Verds. El grup municipal de Terrassa ja ha començat a preparar les seves propostes per a l'Assemblea Nacional, que es farà a Barcelona el mes d'abril. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds ha celebrat aquest diumenge al matí un debat per preparar l'Assemblea Nacional, que tindrà lloc a finals d'abril. L'agrupació local ha debatut sobre la possible creació d'una copresidència nacional i ha presentat els tres eixos que es debatran a l'Assemblea Nacional: la creació d'una alternativa econòmica contra les retallades i les polítiques neoliberals, el dret a decidir i la necessitat de regenerar la política i democratitzar les institucions. Des de la participació, una major participació, des de la transparència també, seria un altre dels plantejaments amb els quals estem debatint, des de també la necessitat de treballar des de les aliances, des de tant amb altres partits com amb la societat civil. La societat està canviant i ens demanda noves formes de fer les coses. No? Això no vol dir desmantellar tot el sistema de partits, d'institucions, sinó reforçar-les per fer-les molt més democràtiques. No? L'acte ha comptat amb la presència de diversos representants i militants del grup municipal i també amb Lluís Moreno, responsable nacional d'Organització d'Iniciativa per Catalunya Verds, que ha volgut remarcar la importància dels governs locals en aquest procés de regeneració democràtica. En un moment en què tothom s'omple la boca de la necessitat d'anar consolidant o creant estructures d'estat, els ajuntaments i el món local és una o és un dels instruments, és un dels instruments d'estat més importants que té la democràcia a Catalunya. L'Assemblea Nacional d'Iniciativa per Catalunya Verds tindrà lloc els dies 19, 20 i 21 d'abril a Barcelona. Coincidint amb la visita que va fer Albert Einstein a Terrassa el febrer de 1923, ara fa 90 anys, el Museu de la Ciència ha organitzat una jornada sobre la teoria de la relativitat. Prop de 200 participants han pogut gaudir de conferències, tallers, cinema i un dinar. Aquest dissabte al matí, el Museu de la Ciència ha acollit la sisena jornada de divulgació de la relativitat. A un quart d'11 del matí ha arrencat a la sala d'actes del museu una conferència sobre l'acceleració de l'univers. A continuació, dues conferències més, titulades El bosó de Higgs, la partícula del buit, i Einstein-Bohr, la natura de la realitat, i diversos tallers per a petits i grans, com la projecció del cel de l'eclipsi de 1919 i una observació astronòmica, han completat una jornada centrada en la teoria formulada pel físic Albert Einstein. Creamos un lugar de encuentro entre científicos, divulgadores, gente con interés, profesores, comunicadores de la sociedad en general para hablar y discutir sobre temas de ciencia. Els 190 assistents a la jornada han pogut gaudir d'un dinar relativista a la terrassa del museu i de la projecció de la pel·lícula Andròmeda a la seu de l'Agrupació Astronòmica de Terrassa. La jornada també ha volgut recordar que Albert Einstein va estar fa 90 anys a la nostra ciutat, el febrer de 1923. Els centres auditius Funàlia i Saur han posat en marxa una campanya solidària d'audiòfons. La voluntat és recollir aparells que estan en desús i donar-los a persones amb deficiències auditives que no poden adquirir-los per problemes econòmics. Reciclar audiòfons i donar-los una segona vida, això és el que pretenen Fonàlia, Centres Auditius i la Fundació Segur. Les dues organitzacions acaben de signar un conveni de col·laboració. Es tracta de recuperar aquestes pròtesis i entregar-les a persones amb deficiències auditives que no poden accedir a aquest tipus de tractament per problemes econòmics. Es calcula que cada aparell costa uns 1.600 euros. La Fundació Segur proponía captar gente con problemas económicos y nosotros pues captar pacientes que quizás ya no utilizan el audífono por antigüedad o porque se lo han renovado y que pueden tener una segunda vida y a partir de aquí darle esta opción tanto a la persona que no lo puede pagar como al audífono
para que siga viviendo, ¿no? Les persones interessades en fer una donació poden posar-se en contacte amb Fonalia Terrassa al carrer del Nord 115 a través del telèfon o per correu electrònic. L'empresa de missatgeria recollirà l'aparell a domicili i a Fonalia es posarà a punt per tornar a ser utilitzat. Si l'audífono no funciona, pues no podemos hacer nada, pero si es un audífono que funciona, pues tiene que mirar de hacerle una limpieza, si hay que cambiarle filtro y luego si son audífonos que son actuales, pues se pueden programar por ordenador para la persona que lo necesite, para la pérdida auditiva que tengan ellos. Fonalia posa en marxa aquesta acció a Catalunya, on té 5 centres, un d'ells a Terrassa des de fa 12 anys. No descarta, però, ampliar l'experiència a nivell nacional. De fet, un dels primers beneficiaris podria ser un nen de 7 anys que viu a Logronyo. Obrim els esports amb futbol i concretament amb la derrota del Terrassa davant el Manlleu. Un resultat que deixa l'equip agarenc més lluny de les places de promoció. El Terrassa ha desaprofitat aquest diumenge l'oportunitat que tenia per apropar-se als llocs de play-off d'ascens. La derrota per 1-2 contra el quart classificat, el Manlleu, deixa el conjunt de Miqui Carrillo a 9 punts de la promoció. Abans del partit, Xavi Molís ha fet la sacada d'honor en un petit homenatge al seu passat terrassista. Els agarencs no han jugat al nivell dels últims partits, tot i que s'han pogut avançar. Frank Grima assisteix a Pugui, però el davanter no pot superar Barragán. Els osonencs han estat més efectius i en el minut 24 han fet el 0-1. Falta que llença Ramon Masó i la pilota la desvia mínimament Geli, sorprenent Miguel Ángel. El porter del Terrassa portava 405 minuts sense encaixar cap gol i 13 minuts més tard, Manel Sala, amb un excel·lent cop de cap, ha col·locat el 0-2. Al descans s'ha pogut constatar el divorci que hi ha entre part de l'afició del Terrassa i el president de l'entitat, Jesús Fernández, amb pancartes en contra de com el dirigent porta el club. Fins i tot algun soci ha saltat al terreny de joc per mostrar el seu malestar. En el segon temps, l'equip de Carrillo ha buscat més la porteria contrària, amb xuts de Pugui i Carles Montoro. En el minut 72, Ramon Suárez s'ha hagut de retirar lesionat, un fet que ha descentrat un Terrassa que estava jugant bé. El Manlleu ha pogut fer el tercer, però del 0-3, en les botes de Pucci, s'ha passat a l'1-2 en el minut 82. Juancho, que havia sortit en la segona meitat substituint Joan Roig, ha permès somiar amb l'empat. Marc Vilajosana ha estat a punt d'aconseguir-ho, però el seu cop de cap ha sortit alt. Penso que el Manlleu ha tirat mitja vegada de porteria i ha fet dos gols. Hem intentat jugar, dominar, crear ocasions, i bueno, doncs no les hem ficat. Home, és un pal gran, perquè veníem amb molta il·lusió de poder retallar 3 punts i ficar-nos a la lluita, però bueno, el futbol és tot molt llarg i hem de continuar lluitant fins al final. Lluny de nou de les places de promoció, toca pensar ja en el proper partit diumenge que en Rosés enfront al Rubí. I en hoquei herba, els equips agarencs han fet de tot. La Gara ha guanyat al camp del Pozuelo. El Club Deportiu Terrassa ha empatat contra el Júnior i l'Atlètic ha perdut davant el Polo, líder de la Divisió d'Honor. Victòria per 3-0 del Polo davant l'Atlètic en el partit més atractiu de la 15a jornada de la Divisió d'Honor masculina d'hoquei. Els barcelonins han estat més encertats de cara a porteria i als 6 minuts l'agarenc Xavi Lleonart ha fet l'1-0. Un altre terrassenc, David Alegre, ha estat l'autor del 2-0 en el minut 26, posant el partit molt coll amunt pel conjunt de Roger Pallarols. En el segon temps, l'Atlètic ha tingut ocasions per retallar distàncies, però s'ha trobat amb el tercer gol dels de la Diagonal. En un ràpid contraatac, Miguel Massana ha sentenciat. Els agarencs, quarts, amb un partit menys, ja es troben de 7 punts al Polo, que es manté líder. Aquest any hi ha format de play-off i quan els hem de guanyar és en el play-off. Avui penso que hem après diverses lliçons que ja teníem clares, però penso que no exagero si dic que els seus 3 gols venen de 3 errades nostres. També són els seus punts forts, els contraatacs i aprofitar les pèrdues. Però vaja, evidentment, ni molt menys que ens donin per morts, perquè no és així, ni molt menys. A 5 punts de l'Atlètic es troba el Júnior, que ha empatat a 1 a les Pedritxes i ha desaprofitat una bona ocasió per apropar-se al play-off. El punt més important per al Club Deportiu Terrassa, de cara a les seves aspiracions de sortir del descens, ja que l'empat deixa els de Marc Marratxinà a 2 punts de la salvació amb un partit menys. Tots dos gols han arribat en la primera meitat. Després de molt intentar-ho, els santcugatencs han vist porteria amb una bola punxada per Xavier Caralt en el minut 20. El Club Deportiu Terrassa no s'ha vingut avall i el premi l'ha obtingut de penal córner, molt ben executat per Joan Elias, que ha establert de nou l'equilibri. Tots dos equips han disposat de més ocasions per marcar, però l'actuació dels porters ho han evitat.
Per la seva banda, la Gara ha aconseguit una treballada victòria per 1-2 al camp del Pozuelo i es manté en tercera posició. I en waterpolo, sorpresa en el partit entre la natació i el Mediterrani. Tot feia preveure una victòria dels homes de Daninar davant un equip situat als darrers llocs de la classificació. Però els agarencs han perdut a casa per tan sols un gol de diferència. La derrota per 10-11 del Club Natació Terrassa a l'àrea olímpica davant el Mediterrani ha estat, sens dubte, el marcador més sorprenent de la 16a jornada a la divisió d'honor masculina de waterpolo. La Copa sembla que ha passat factura als de Daninar, que no han pogut contra un dels rivals de la part baixa de la classificació. Ningú esperava aquest desenllaç veient el joc dels agarencs durant el primer quart i part del segon, tot i que els visitants s'han avançat dos cops en el marcador mitjançant Adrià Garaví i Germán Yáñez. El natació ha estat molt fi de cara a porteria. Sergi Mora, Òscar Aguilar de penal, Abraham Alcaide i Ricard Alarcón situaven el 4-2 al final dels primers 8 minuts. Els agrencs han disposat d'avantatges de 4 gols durant els primers minuts del segon període, amb els gols de Sergi Mora i Aguilar. Però no han sabut sentenciar i han comès molts errors defensius impropis en ells. El Mediterrani ho ha aprofitat per ajustar el marcador al descans, al qual s'arribava amb 7-6, i per mantenir el partit obert fins al final. Han estat en els darrers minuts del tercer quart i en l'últim període quan els barcelonins han capgirat el marcador amb un parcial 2-4. El Club Natació Terrassa continua tercer, però veu com el segon, el Club Natació Sabadell, torna a agafar 3 punts d'avantatge en la classificació. Dissabte, els agarencs visiten el Sant Andreu. I en waterpolo femení, derbi vallesà entre el Natació Terrassa i el Natació Sabadell. Un partit gris on les sabadellenques, líders a la Lliga, han golejat a les noies de Xavi Pérez, que no era a la banqueta per sanció. Derbi vallesà sense color el disputat aquest dissabte entre el Club Natació Terrassa i el Club Natació Sabadell. Com era de preveure, les de Nani Guiu, un equip que compta amb 5 jugadores internacionals, han estat molt superiors i han acabat golejant per 5-26. Les visitants continuen intractables amb 14 victòries en 14 partits. Les agarenques, dirigides per Manel Llobregat, per l'ascensió de Xavi Pérez, es mantenen en 7a posició. Un parcial de 0-7 de sortida ha deixat ben clar que el Sabadell no volia especular amb el resultat, tot i la diferència de potencial entre totes dues plantilles. El primer gol local no ha arribat fins al segon quart, obra de Gemma Gutés, ja recuperada de la seva lesió. Les visitants, però, no han donat opció a que el seu rival s'apropés en el marcador. Al descans ja guanyaven per 2-10. El líder ha continuat mostrant la seva superioritat a la represa, imprimint una gran velocitat al seu joc. Físicament més fortes, les sabadellenques han arribat millor al tram final del partit i han acabat clavant un parcial 2-10 en els darrers 8 minuts. La Lliga s'atura perquè és el torn de la Copa de la Reina, que es disputarà des de divendres i fins diumenge a les instal·lacions del Club Natació Sant Feliu. El Natació debutarà en quarts de final enfrontant-se al Madrid Moscardó. Cap de setmana ple d'activitats per celebrar el Dia d'Andalusia a Terrassa, ciutat on viuen més de 30.000 persones d'origen andalús. Un recital de flamenc, una missa rociera i la tradicional ofrena floral han servit per commemorar el referèndum que l'any 1980 va donar l'autonomia a la comunitat andalusa. La coordinadora d'entitats andaluses de Terrassa ha organitzat aquest cap de setmana diversos actes en commemoració del Dia d'Andalusia. Dissabte a la tarda ha tingut lloc la tradicional ofrena floral a la plaça d'Andalusia i més tard un recital de música flamenca a l'Auditori Municipal. Diumenge s'ha celebrat una missa rociera a la catedral. La tradicional paella, que l'any passat va reunir més d'un miler de persones al Parc de Vall Paradís, s'ha hagut d'anul·lar a causa del fred intens d'aquest cap de setmana. Pues mucho frío, hay había mucha retención de la gente al quitar la parte de espectáculo. Pues ha restado gente. Pero vamos, que con el frío que hace todo, estamos ya en el orden de 150-200 personas aquí. És una mostra d'aquest crisol de cultures, és la nostra ciutat, no? En el Dia d'Andalusia, doncs, la gent d'origen andalús o que connexiona d'alguna manera amb la cultura andalusa, doncs, té l'oportunitat, en aquest cas simbòlica, de fer aquesta ofrena floral al Monument d'Andalusia i de gaudir d'una sèrie d'activitats d'aquest cap de setmana. Es calcula que a Terrassa viuen unes 31.000 persones d'origen andalús i 6.000 de descendència directa. El Dia d'Andalusia és el 28 de febrer i les comunitats andaluses d'arreu d'Espanya commemoren el referèndum que l'any 1980 va donar plena autonomia a la comunitat andalusa.
El Centre Cívic Abelí Estranger ha acollit aquest cap de setmana unes jornades que han reunit diverses personalitats de l'Església Celestial de Déu. Aquesta església va néixer l'any 1947 a Porto Novo, el país africà de la República de Benín, i s'ha anat estenent per comunitats afrodescendents d'arreu del món. Actualment compta amb uns 500.000 fidels, dels quals una vintena es reuneixen periòdicament a la nostra ciutat. La de Terrassa és l'única església celestial del Déu de Catalunya i la tercera d'Espanya on només n'hi ha dues més a Madrid. Les jornades de celebració s'han tancat aquest diumenge al migdia amb un acte de culte. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindran més informació a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies per seguir-nos un dia més i fins demà. Que vagi molt bé.